Un dels actes previs d'aquesta Festa Major de Misericòrdia de Reus és el Reus Music Festival, un certamen musical de 3 dies que enguany s'estrena i que es farà al Parc de la Festa. Siloé, Xinova i La Casa Azul el 6 de setembre. Boyer i Oques Grasses el dia 7 seran els concerts que es podran veure. El dia 8, com a clausura del festival, tindrà lloc el Peripé, un espai festiu amb vermut i música. I avui, des de Canal Reus, en volem parlar amb el Carles Gilibets, codirector del festival. Senyor Gilibets, gràcies per ser nosaltres al Canal Reus. A vosaltres. Comencem pel principi. Com i de quina manera neix aquest festival? Doncs bàsicament nosaltres buscàvem una ubicació fora de la costa, fora d'aquests festivals del Mediterrani que es fan a l'estiu a Catalunya, que són molts i hi ha molta competència, i pensàvem que Reus reuneix pràcticament allò que buscàvem a nivell d'ingredients per crear un festival que perduri en el temps, no? Que és la ubicació, està pràcticament molt ben connectat a nivell de carreteres i de tràfic. Tota aquesta capacitat empresarial, de comerç, d'història que té Reus, i sobretot el volum que reuneix també no només a Reus ciutat, sinó tota la comarca. Per això vam pensar que una proposta d'un festival que perduri el temps, com dic, i que sigui una aposta de futur, ens encaixava perfectament. Siloé, Xinova, La Casa Azul, Boyer i Oques Grasses, que acabarà la seva gira d'estiu a Reus, al Reus Music Festival. Per què aquests grups? Mira, la proposta que vam presentar a l'Ajuntament justament anava lligada amb el que ells tenien dintre del seu pla de propostes de festivals per Reus, i així ens ho va comunicar l'alcaldessa, i per tant buscaven un perfil d'estils d'artistes que encaixessin en aquest pop independent, més o menys, més, evidentment, un referent de la música en català. Va ser complicat perquè, com que vam anunciar el festival l'1 de juliol, moltes dates estaven agafades per aquests artistes, alguns dels quals no hem pogut tancar-los per aquesta edició, i en el cas de Oques Grasses va ser una oportunitat pràcticament d'or i única i exclusiva per poder tancar que l'únic concert a Tarragona en aquests 2 mesos d'estiu fos el Reus Music Festival. Com està anant el ritme d'entrades a falta de menys d'un mes ja per aquest festival? Haig de dir que, evidentment, posar un festival a la venda l'1 de juliol és una autèntica bogeria, no? Quan parlem d'això, que hi ha molta competència, que hi ha molts festivals amb molts ingredients des de fa molts anys, no? Aquí també a prop. Però estem molt contents de com va la venda d'entrades, estem parlant d'unes 4.500 entrades ja venudes, sobretot, evidentment, el dia d'Oques Grasses va molt bé la venda d'entrades, i això fa que aquesta primera edició, sobretot el que volem és que es consolidi a nivell de marca, no? Pensem que també un projecte tan important a nivell econòmic, és a dir, els catxers que estem parlant d'aquests artistes no és cosa petita, al contrari, és una aposta perquè el festival tingui aquesta empremta de sortida perquè la gent vegi que nosaltres volem estar a Reus durant molts anys. No sé si tenen algun càlcul estimat de quantes entrades poden arribar a vendre. Sí, el Parc de la Festa el que té és un aforament molt gran, estem parlant d'un aforament global de 14.000 persones, nosaltres a nivell del pla d'autoprotecció hem anat a un màxim de 10.000. En el cas del divendres dia 6, el nostre plantejament seria arribar a 4.000-5.000 persones. En el cas d'Oques Grasses, volem que sigui el màxim volum de gent possible i, per tant, calculem unes 8.000. I en el diumenge, que és un dia difícil, perquè és el dia abans de les escoles, inici del curs escolar, pensem que si tenim unes 2.000 persones en peripè i tota aquesta aportació del talent local, doncs sigui benvingut en aquesta primera edició del festival. Les entrades pel divendres, que són 3 concerts, tenen un cost de 45 euros, les de dissabte 30 i les de diumenge 10. Però també poden agafar un abonament dels 3 dies, que són per 60 euros. A més, també hi ha algun descompte, no? Sí, pensem que és molt important que tothom de Reus pugui participar i pugui venir al festival, i hem creat 3 codis de descomptes. Quan tu vas a la pàgina web a comprar l'entrada i tens el codi RMF Cultura, pots accedir a un 20% de descompte. RMF Comerç, és a dir, si vas a un comerç o a una botiga de Reus, et podran donar aquest codi, o ara mateix tothom que ens està veient també el pot fer servir. I RMF Joventut, que ha vinculat també al bono cultural de la Generalitat. Per tant, tenim com 3 opcions de descompte perquè tothom pugui venir i pugui gaudir del festival. Més enllà d'aquests 3 dies, de 6, 7, 8 de setembre, el dia 5, com a prèvia del festival, per dir d'alguna manera, també hi haurà l'Estel Art, que és una mostra de grups emergents i que té un premi molt important, que és que qui guanyi aquesta mostra de grups emergents podrà tocar el Reus Music Festival de l'any vinent. Per què s'ha decidit també fer aquest certamen? Com dèiem al principi, volem que el Reus Music Festival tingui una llarga durada en el temps
I un dels ingredients importantíssims per nosaltres és la implicació amb les bandes locals. Ja fem que durant els 3 dies hi hagi una mostra en el village de formacions locals o de la comarca, de talent local femení en aquest cas, i amb l'Estela el que volem és que tot això estigui present durant tot l'any. En la casa de la música de Reus, aquest concurs, com deies tu, que el guanyador tindrà un paper fonamental perquè estarà a l'escenari principal del 2025, doncs en aquest cas crec que és un reconeixement al talent, a les ganes, a emprendre aquesta carrera musical que avui en dia sabem que és molt complicada, que tinguis visibilitat, i el festival ha de ser també això, una plataforma de descobriments de nous talents i que siguin de Reus. Per tant, si parlem de 2025, entenem que aquest Reus Music Festival ha arribat per quedar-se. Esperem que sí, aquesta és la nostra idea. De fet, tenim una signatura amb l'Ajuntament i un acord de 4 anys que el festival pugui començar a rodar. Normalment un festival nou necessita com a mínim aquests 3 o 4 anys per posicionar-se, per crear aquestes ja vinculacions amb els artistes, amb les marques, amb els proveïdors, amb els patrocinadors, perquè tot això forma part del festival. I aquest engranatge com a mínim són aquests 4 anys amb els que apostem com a promotora i volem que siguin molts més en el futur. I ja l'última per anar acabant. No sé si tenint aquest festival d'aquí a un mes encara és massa aviat per pensar en el cartell i en el programa de l'any vinent, que abans ens deia que hi havia alguns grups que per timings no els han pogut tancar. No sé si ja s'han parlat amb grups per l'any vinent. Sí, hem parlat amb grups justament amb el que comentaves, perquè teníem un llistat d'artistes que ens podrien encaixar aquest any. No ha estat possible per dates, sí per condicions ens encaixaven, i el que estem fent ja és una prereserva d'aquest tipus d'artistes per l'any que ve. És possible que, evidentment, ens falti una figura femenina important de primer nivell, que ens ha faltat potser en aquest cartell per temes de dates. És possible que ens faci falta també una visió internacional en el cartell, i això és el que estem ja treballant. També estem treballant en altres aspectes, com donar-li més forma al village, que quan la gent vingui al Parc de la Festa vegi un espai molt ben decorat, que sigui molt maco, molt agradable, que puguin estar des de les 8 del vespre fins a les 2 de la matinada, intercanviant amb els concerts que tindrem a l'escenari principal. Però sí, tenim ja una llista important d'artistes que esperem que siguin a les properes edicions del festival. Abans d'arribar al 2025 haurem de viure aquest Reus Music Festival d'enguany, 6, 7 i 8 de setembre al Parc de la Festa de Reus. I avui, des d'aquesta casa, des de Canal Reus, n'hem parlat amb el Carles Gilabert, codirector del festival. Senyor Gilabert, gràcies per ser amb nosaltres al Notícies. A vosaltres. Doncs amb aquesta entrevista el que farem ara és una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem amb més notícies. Fins ara.